Amics i amigues, bona nit, benvinguts. Ja saben, avui divendres, cafetera Express Store per a tractar molts temes amb els nostres convidats, temes candents, temes d'actualitat i temes que volem que, com sempre diguem així, siguin vostès els que tinguin l'última paraula. Coneguem ja els nostres contertulis en el dia d'avui, divendres, repetim, don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut, gràcies. Gràcies, compere. Vostè és de Halloween, com vaig dir ahir, o és de Tots Sants? Ja sé que és de Tots Sants, però activitats en aquesta ciutat per Halloween? Jo de Tots Sants. És una llàstima que aquesta activitat americana o anglesa es portassi, hagi tingut aquesta repercussió, està bé aquestes modes, però lamentablement uno ja per les dates de Tots Sants d'estrenar la roba d'abric per ara i d'anar a visitar els familiars. I un home que anem a fer una proposta o una moció, com es diu normalment, i és que hem d'allargar el dia de 24 a 36 hores, perquè és que no para un minut, és que no para un minut, i la prova ens remitim d'ací uns minuts, i és don Bernardo Mendieta, regidor de Comerç. Bona nit, benvingut. Hola, bona nit, Juanjo. Això de 30 i pico hores li vindria bé a vostè, no? Perquè és que no para un minut. Sí, no estaria mal per poder abarcar tot el que volem abarcar en molts moments, però bueno, mos apanyarem, mos apanyarem. A més, és especialista en aportar idees noves, fresques, i a més, amb èxit, com dit. Com hem dit, en uns minuts parlarem de temes que estan eixint del seu departament, d'un departament de comerç. I alguna cosa volia comentar, crec que per arrencar en peu, no, senyor Mendieta? Sí, jo en un principi crec que per arrencar aquest programa, el millor és des d'ací i en nom, jo crec que de tots els gandians, felicitar a don Antonio Pellicer, que ha sigut nombrat Premi Nacional en França, de millor metge catedràtic d'obstetrícia i ginecologia, que és una frase que sempre se m'enganxa una miqueta, però crec que és un orgull per Gandia tindre una persona com este, i no estaria de més que en un moment que l'home vinguera, esta que era per ací de vacances o tal, poder-li fer algun oferiment i poder-li fer alguna recepció, inclús en alcaldia, des d'este micròfonos d'aquestes càmeres me brinde jo que si ell ve, doncs que automàticament intentarem estar en ell i parlar en ell. Perquè és un autèntic privilegi, senyor Pérez, bueno, tindre un catedràtic d'obstetrícia i ginecologia de CA, a més de la Facultat de Medicina. Sí, bueno, la trajectòria dels Pellicer, tant en ginecologia com en l'IBI, junt al doctor Remoí, és de reconegut prestigi nacional i internacional. Benvingut siga, que un fill de Gandia, en arrels gandianes, que la clínica Pellicer, aquella que va desaparèixer, que estava en el passeig enfront del bar Gol, que va desaparèixer l'edifici, i molt sabem per què, en aquest cas, aquells mobles blancs, aquella forma d'entrar, on havies nascut tu, en la clínica Pellicer o en la Sant Ramon, tot això forma part de la vida de la ciutat de Gandia, i aleshores, aquest amor que el doctor Pellicer va transmetre als fills per tal de continuar en la tasca i fins i tot investigar i fer felices a moltíssimes parelles d'Espanya a través de l'IBI, ha demostrat que Antonio Pellicer és un número 1 a nivell internacional. Felicitacions i benvingut siga un altre premi a aquesta carrera que Déu vulgui que dure molts anys. Efectivament, com a ciutadans estem desvanits que un fill de Gandia ha adquirit aquest merescudíssim premi. I per cert, jo he de dir que ni vas néixer en la de Pellicer ni la de Rascló, jo vas néixer en la de la Vilanova, que també estava en el seu dia. Que faltava la paz. La paz. En la benvinguda República Argentina. Entrem, si es pareix, entrem, senyor Mendieta, més espinosos, perquè pareix mentira que l'anterior executiu, el govern socialista, s'ha gastat 650.000 euros en tan sols 4 anys en més de 1.000 viatges, que podien ser al Barracín, al Albacete, a Múrcia o a Baracaldo, però no, Nova York, São Paulo, Santiago de Chile, Managua, Tel Aviv, Timisoara, Adelaida, Austràlia i mitja Europa. Estem parlant de quasi un viatge diari. Alguns importantíssims, no ho dubte, però alguns que ni sabem per a què han servit, ni què han aportat, ni què han fet. No n'hi ha, realment no n'hi ha una constància d'aixos viatges, en què hem beneficiat a la ciutat, per què s'ha fet aixos viatges, però a part de tot, podria haver constància o no podria haver constància, però és una barbaritat que l'Ajuntament, un Ajuntament com el de Gandia, gastara aixos diners viatjant. Havien projectes, jo sé que havien projectes, comentava fa molts anys, jo era president del Centre Històric, projectes perquè anàvem a Xile a fer un centre històric en Xile, anàvem a fer algunes activitats, cosa que no s'ha realitzat mai, cosa que no s'ha fet mai, i que és molt estrany perquè les factures eren molt elevades. Jo puc dir com a anècdota que m'han contratat un parell de voltes
jo estava de vacances i en l'aeroport de París, per exemple, me'ls han encontrat que estaven enlaçant en altres vols que anaven pues, a Amèrica i anaven a altres puestos i tal. És algo que pues, des d'esta, en esta legislatura ni s'ha pogut fer, ni es fa, ni res, perquè si l'únic que es mereix algo, com té que ser, pues, realment a nivell una miqueta més important és turisme, perquè té que fer les seues fires, té que fer la seva promoció de la ciutat i res més. Però nosaltres, jo vull dir-ho públicament, mos ha desaparegut a tots des de que hem entrat, no en tinc mai en la vida una targeta Visa or per poder gastar. Nosaltres mai, nosaltres anem, pugem a València, anem així, anem allà, i moltes voltes nosaltres mateixos ens paguem els gastos. No, en aquest cas, per exemple, en Los Angeles van anar tres persones, si no recordem mal, el senyor Pérez, i en aquests viatges, bueno, la comitiva era ni la del papa. Sí, en aquest cas són viatges que alguns, com hem dit abans, poden ser justificats, altres encara estem a l'espera, però moltes vegades pues, va el regidor, el traductor, l'auxiliar, fins i tot no vull pensar, perquè clar, estirar del fil és complicat, que vagin pues, les dones, familiars, amics i simpatitzants, que moltes vegades passa. El que passa és que al final pues, en els epígrafes són molt, molt durs i moltes vegades pot fer que fiquen el que no haurien de ficar. Però en aquest cas, a mi m'encanta el Tel Aviv, perquè ha quedat que Tel Aviv, els viatges que hem fet al llarg de tota l'anterior legislatura, són viatges, com he dit abans, que alguns tenen un objectiu concret. Santiago de Chile, a lo millor, pues, seria entablar aquestes relacions amb la universitat xilena. Però, clar, com a ciutadà preguntem què ha revertit en la ciutat de Gandia anar X persones a Xile? Que ha revertit anar a Nova York i estar allí 4 o 5 dies en un arquitecte de prestigi que ens ha costat 300.000 euros, 4 ratlles, i amunt no ha revertit a la ciutat de Gandia. Aquesta és la pregunta que ens fem en aquests viatges. Clar, accedir a això és complicat, perquè no apretes un botó que diga viatges de l'anterior corporació o viatges que s'han contratat a tal empresa. Això no apareix. Aleshores, buscar això és molt complicat. I cert és que més de mig milió d'euros en viatges durant una legislatura, pues algo passa, o és que així del 2007 al 2011 no existia crisi, les arques de l'Ajuntament de Gandia estaven tan sanejades i ensombraven tants diners que es permetien aquests luxes perquè d'aquells polvos vienen aquests lodos. Mirem ara com estem i com va quedar l'Ajuntament, tot i que es va encansar de dir-nos, per activa i per passiva, que era un dels més sanejats del territori nacional. Perquè gràcies, entre cometes, a accions com aquestes, senyor Mendieta, quan vau entrar al govern, vau obrir el caixó, vau dir, mama mia, una cosa és que no tinguem un duro, una altra cosa és que deguem lo que deguem. Clar, mirant això, no mos estranya. Bueno, això és una xicoteta mostra de lo que realment es fa, perquè si estem parlant de 240 milions de pessetes que realment es van veure d'entrar, només en l'Ajuntament només vam entrar, i que es devien i que era impossible pagar-los, perquè nosaltres no hem fet ni un sol préstamo des que estem així. 240 milions d'euros. D'euros, perdó, d'euros. Sí. Si fora de pessetes estaria salvat. Si fora de pessetes estaria solucionat, té raó, d'euros. Realment és inviable un ajuntament de Xina, però no sé com les persones que ho tenien a càrrec en aquell moment, el partit que manava en Gandia, com no veia que allò era un forat que no tenia solució. Això tenien que haver-ho vist i tenien que haver treballat per intentar ajudar, però en vez d'això van continuar fent uns gastos irreals, gastant el que realment no tenien, continuen fent préstamos, poc antes de les eleccions es fa un altre préstamo, el qual inclús no pareix que estigui hasta massa clar per les dades que tenim de que es fan, però no es demanen sabals que toca, no es correspon tota la documentació, i continuem fent així. Sin embargo, quan entrem nosaltres ens diuen que no es pot fer res perquè estem en una situació totalment caòtica i és la que estem intentant solucionar, i des de l'Ajuntament ara, l'alcalde, està gestionant, i crec que està gestionant molt bé, la possibilitat d'aplaçament, perquè és que no té altra solució això. Això es té que aplaçar en el temps i intentar fer els ahorros màxim que puguem, que de fet estem fent en molts capítols, estem intentant ahorrar diners per poder tirar avant i poder fer que aquest Ajuntament sigui viable. Perquè el més lleig del tema, senyor Pérez, perquè ja dic, té 1.000 viatges, jo entenc que tranquil·lament 300 siguin precisos, 350, 400, hasta 500 o més inclús. Però el més lleig del tema és que es van votar la llei al seu antojo, és a dir, hi ha una reglamentació, que la tenim així, en aquest cas, que diu taxativament que no li se pot oferir ningú tipus de contracte ni a concejals de la corporació, ni als cònjuges, ni als descendents.
i en aquest cas bueno, ni contrats menors. I d'aquests diners, 240.000 euros, van anar a l'empresa d'una senyora que en el seu dia va ser concejala de Turisme Socialista. Sí, tu te'n recordes del Cerdo d'Orengo? Pues això és el que és. 15 cèntims i sort. Això és, gràficament, aquesta foto que tots els gandians tenim, això és el que ve. Què passa? Que aquests viatges s'han de pagar, s'han gastat a tiri bandiri, claro. Però damunt recau la sospita, evidentment, de que d'aquests 650.000 euros que s'han gastat en viatges, 220.000, 250.000 euros, que en pessetes ja són diners, han anat a facturar-se a una empresa, prestigiosa empresa de Gandia. Totalment, totalment. Ahí no entrem. Ningú posa dubtes de l'empresa, però no deixa de ser, diu, de robar la sella de què és accionariat una regidora que formava part del govern socialista, que estava a mitja jornada, que era, en definitiva, que treballa per al PSOE. Això què pot ser? Anem a veure. La llei ho diu clara, la llei de contractes, que no es pot, de fet, fins i tot van hi haure moviments accionarials per a poder, a veure quina forma maquillàvem això. Però, che, n'hi ha moltes empreses de viatges en la ciutat de Gandia. 220.000 o 250.000 euros haurien vingut molt bé a altres empreses de la ciutat de Gandia. És evident, per exemple, Bernardo té tendes en el centre de Gandia i no per això Arturo Torró ni tenia que anar a comprar-hi tots els trajes a Bernardo o per tota la corporació. Ni molt menys. Per això està la llei. Imagina si ho fera. Ah, i és que resulta que... Doncs ara estem a Xina i ara passa el que passa. A la inversa què haurà passat? No vull ni pensar-ho. Doncs pensa, vull dir-ho. No haurà pogut eixir ningú al carrer. Perquè tristament sempre es mira la part contrària, és a dir, si el Partit Popular haguera llogat a una empresa, dona compte que estem sempre roda i volta, tots contra el PP, tots contra Arturo Torro, l'empresari. Quina empresa té, quin testaferro té, què és el que passa, d'on tenia, que si tenia relació amb este, que si li comprava a l'altre, imagineu-se si això haguera passat. I es buscava només sempre tombar Arturo Torro. Però si un regidor, en aquest cas el de comerç, com ho era la de turisme, haver facturat 250.000 euros una de les seues tendes, Bernardo ballaria en un peu i estarien tots diguent-li peu de fotxo. I aquí no passa nada. Doncs dit això, i ja anem a tancar el tema, Bernardo, perquè tenim molts més en la taula. El que sí que voldria que em comentares és que ara la gent pot pensar, bueno, i en aquell entonces, quan feien aquests viatges, l'oposició, per què no va eixir a la palestra a dir o a demanar? Jo ja li anticipo el que pensa que dirà vostè, perquè no es deixarà. És que no hi havia ninguna informació, no entràvem en ninguna comissió, no ens deixàvem veure un paper, o sigui, es feien viatges que fins s'ignorava que es feien els viatges, o sigui, realment no hem tingut mai entrar possible a la informació per saber, no està en el tema, però el creuer d'Esborja, encara estem esperant averiguar què va passar ahir, i aquests diners, aquesta quantitat de diners ingent que es va a gastar en el creuer del Borja, no sabem res, però que no sabem res d'això, aquests viatges han eixit ara, ens han donat compte després perquè estem ara podent ho veure, però que fins llavors no podíem, no estàvem ni en una comissió, sinó com ara aquest govern dona accés a totes les comissions, quan hi ha alguna queixa es presenta tota la documentació, es diga el que es diga, però està demostrat que es presenta tota la documentació, perquè ja ens han tirat al juzgat i ja ho han demostrat, que ho presenta tant l'Ajuntament com IPG, presenten tot el que es tinga que presentar, o sigui, en aquell cas era inviable, no pintàvem res ni ens deixàvem parlar. Doncs continuarem parlant del tema perquè hi ha 10 dies, a partir d'ara ja són 9, per a que el senyor Alfredo Bosch, que era el que firmava aquests viatges, doni les seues explicacions i diga per què i per què no, per quant i per menys o per més. Aquestes explicacions tenen que arribar i ja en 10 dies a la seu, en aquest cas de l'Ajuntament, si no, entraran en Fiscalia i ahir sí que em pareix que siga una denúncia ben posada. Canviant de tema perquè en aquest cas, senyor Pérez, en l'operació Púnica s'ha parlat que també ha salpicat a l'Ajuntament de Gandia, però curiosament el senyor De Pedro va entrar a l'Ajuntament dins d'una companyia de la mà del Partit Socialista, i és que tenen hasta els nassos de dir que si ha salpicat ho ha deixat de salpicar, quan ells van pagar en aquell entonces 60.000 euros i després, continuant treballant per a l'Ajuntament, cobrava 1.200. Sí, això és un capítol més, encara que no intencionat, però recordem que ve del Gandia Shore, o ve d'Interviu, o ve de tot el que siga, o la Sexta, de tot el que siga atacar la figura de l'alcalde de Gandia, Arturo Torró. De quina forma, com a empresari, com a corrupte, com a imputat, el que siga. I això és, doncs, diu, anem a veure.
Dizama que algo queda. Sí, sí, resulta que la piloteta eixa, com ha anat caiguent per tota la geografia espanyola, resulta que en Gandia n'hi ha una persona que ha fet un contracte de posicionament web. Però clar, i ahí s'apare, en Operació Púnica, Ayuntamiento Gandia, 2012, Arturo Torró. Pum, s'acaba la història. Però no compten que este senyor, que és un gran professional del posicionament web, treballava per l'Ajuntament de Gandia junt a una altra persona en l'època del Partit Socialista, en una empresa que era Autoritas Consulting. Li facturava a l'Ajuntament de Gandia, per què? Perquè era el número 1. Li facturava moltíssims diners, no hi ha cap problema. Este senyor, Alejandro de Pedro, arriba un moment en què vol establir-se per la seva part. Per un altre costat, i evidentment, i clar, quan l'empresa de la que formava part deixa de formar part, se'n munta la seva, és evident que no va fer-li la guerra comercialment a la seva empresa, perquè ja estava en l'Ajuntament de Gandia. Per tant, aquestes persones s'aterren a Gandia en l'època del Partit Socialista. I este home té que buscar-se la vida i la feina. A qui va buscar? A l'únic que era possible candidat a l'alcaldia de Gandia, i en aquella època era Arturo Torró i el Partit Popular, i treballa per Arturo Torró i el Partit Popular. I quan accedeix a l'alcaldia, continua treballant. Ningú ha preguntat a l'altra empresa on està ni què és el que feia, ni qui la portava ni qui la composava. Aleshores, el que es buscava és que aquesta piloteta de foc que anava rodant per ahir arriba a Gandia, diu la culpa d'Arturo Torró i l'operació Púnica. Perquè en aquest cas, senyor Mendieta, és com si a un li tiren un cudol al cap, calla la boca i després l'altre el denuncia perquè una arenilla li s'ha clavat en l'ull. És a dir, així este senyor va facturar en any i mig 60.000 euros i no ha passat nada. I posteriorment, com a professional, treballa per a l'Ajuntament a 1.200 al mes i s'arma la de Dios es Cristo. Aproximadament la tercera part de lo que realment, fent la mateixa feina, la tercera part, que lo parlàvem antes d'ahorrar, la tercera part de lo que es gastava en aquella època. Però lo més greu d'estos temes sempre és que veguem, conforme està dient Miguel, una part sempre. Volem veure el trosset que mos convé i l'apuntem i ja comencem a dir mentires. No, veguem la història realment quina és, per què estava l'anterior empresa, per què el gerent de l'anterior empresa i director estava treballant, perquè treballava pel Partit Socialista, perquè treballava en València i treballava en Madrid pel Partit Socialista i va vindre a treballar, Alejandro de Pedro va vindre a treballar a Gandia com a treballador. Pues posteriorment, com ha dit Miguel, que ha contat la història, no falta que la conti jo, però monta així i s'ofereix per la tercera part. Com a lògica, si algun senyor ja sap com funciona el tema informàtic dins de l'Ajuntament, ja sabem tot com va, pues la lògica és que no tingues ninguna mania. Digues, bueno, pues tu, si per la tercera part, que és el que estem volent, ahorrar costos, vas a vindre a treballar, posa't a treballar amb nosaltres. No n'hi ha més, però la realitat està en tot el procés que n'hi ha ahí. S'admitix perquè anteriorment això ja teníem a este senyor treballant així per al Partit Socialista. Jo crec que els tres coincidim que dos coses d'este tema queden clares. La primera, que este senyor, de totes, era un professional, feia la seva faena, cobrant prou menys per a promocionar-se i estar dins de l'Ajuntament, i que de cap de les maneres s'ha enriquit per part d'aquest govern, d'aquest consistori. I la segon és que si l'ha fet a nivell nacional, a nivell internacional, o a nivell de sa casa o de sa tia, que la pague. Estem d'acord, no? Que l'operació Púnica, que és el 3% tots aquests diners que rebia en contrats de l'administració, diu, però què té que veure això amb el que fa posicionament web en l'Ajuntament de Gandia? No comptes tu com han enredat el tema... I per l'import. Sí, sí, perquè siga, no, home, que fa, digues, no, és que si l'Ajuntament de Gandia no fa ninguna obra, aleshores... fa que veges fins a quin punt s'intenta des d'una pilota que ve a nivell nacional i pum, apareix Gandia i diu ja està. Se tergiversen molt les coses, se busca molt a veure com enredrem. Jo crec que això no és fer-li ningú favor ni a la política ni als ciutadans. Jo crec que n'hi ha que ser més honrat, n'hi ha que parlar molt clar, i el que avui necessiten els ciutadans és que els partits que estan governant treballen en equip, treballen junts i no vagin tirant-se pedres. Tu, Tomàs, que avui així té premsa. El Tomàs no té que existir. Té que existir el que treballem en equip i que realment busquem solucions als problemes que tenen avui els ciutadans. Pues tirem de la filmografia, parlem del Titanic, perquè alguns veuen el que és la punta de l'iceberg, i és realment enorme, però sàpiguen que 9 vegades més de lo que hi ha dalt està baix. Bona notícia, senyor Mendieta, el govern de Gandia baixa els impostos per a la gent que tinga els nassos, les ganes, i que crega que n'hi ha molts cada dia més en aquest govern, de mantindre el seu comerç, el seu bar, el seu restaurant, el seu hotel, ha obert tot l'any, un 30% de reducció en l'IBI. Gran notícia. Bé, no, me pareix que és una molt bona notícia, era una promesa que teníem fet nosaltres que ho portaríem a cap, ho portem ara. Crec que aquesta notícia... Jo vull que añadir algo més que ja s'ha parlat, ho hem parlat nosaltres internament, i que ha hagut que se té que tirar avant també, que és en la platja, no sols els hotels, restaurants, van a tindre aquest benefici, si estan oberts durant 12 mesos, sinó també els comerços.
Això és algo que en SIDA es va demanar, que en SIDA va entendre l'alcalde que era lògic, si n'hi ha algun tipus de negoci de tipus comercial que va estar 12 mesos aguantant el tiró ahí en la platja, també tindrà aquest descompte. Però això és una miqueta, un puntet que estem donant d'apoyo, però per mi el més important és totes les notícies d'esta setmana que estem donant, el parc aquàtic o tal, perquè això és el que realment li donarà viabilitat de 12 mesos a la platja, al Grau, el que realment farà que pugui funcionar, perquè aquesta platja, tots sabem la característica nostra, que és molt oberta, que quan fa fred pues es nota molt, però n'hi ha que donar-li vida en altres activitats, com pugui ser el parc aquàtic, com pugui ser el centre que vol muntar-se en la plaça Baladre, o sea, n'hi ha moltes coses que van ser un apoyo conjunt per poder funcionar el tema de la playa. Manera de començar, pues, ajudant, beneficiant a tots els que estiguen a la porta oberta, perquè des d'aquestes càmeres jo puc dir que són uns héroes, aguantant en la platja els mesos més durs d'hivern, que estem parlant de desembre, gener i febrer, pues, realment n'hi ha que estar ahí i apoyar-los indiscutiblement. I continuem amb les bones notícies, perquè moltes vegades la lògica no la veiem i la tenim davant, perquè també van a baixar el rebut del FEM per a algunes empreses que desgraciadament necessiten un local enorme i així es pagava per metres quadrats quan generaven tal vegada menys FEM que empresetes molt més menudes i que el seu estatus de treball feia que generaven més FEM. Sí, en definitiva és governar per al ciutadà. Anem a veure una fruteria, en tots els respectes, potser causa molta més basura, més FEM, que un concessionari de cotxes, perquè només ven cotxes. Però el que és l'exposició de vehicles de cara al públic té que tenir molts metres que no la fruteria. Aleshores, el que no podia ser era que es cobrara aquest tarifo i que d'aquesta forma sangrares quan moltes empreses, quan més gran siga el local, i a millor no fa aquestes deixalles que fa un altre local. Una mesura, la del 30%, l'altra mesura, la de la basura, sigui el que sigui, es tracta de palpar, de baixar la ciutat, de saber el que ocorre, de veure quins són els problemes dels ciutadans. I en aquest cas un 30%, que potser els televidents estan en casa mirant-nos, diuen, bueno, per el que pague jo d'IBI o de basura o el que sigui, no és molt, però clar, estem parlant d'unes quantitats d'uns locals en la platja de Gandia, bé restaurants, hotels, cafeteries, geladeries, qualsevol local, on un 30% li ve molt bé i li ajuda de cara a afrontar una nova campanya. I en definitiva el que es tracta és de desestacionalitzar, maldita paraula, la platja de Gandia. No podem tindre una platja de Gandia que hem passat abans de juny a setembre, venia la gota fria, ja retallem agost i ara ens han quedat del 15 de juliol al 15 d'agost. Uh-huh. I això ja no pot ser. No. Hi ha que reinventar-se i fer que la platja de Gandia siga un tros més de la ciutat, és a dir, com si tingueren la Gran Via de 4 quilòmetres, que és arribar a la platja. Ha de ser un motor per a la ciutat. La platja Gandia, indiscutiblement, avui crec que dependem de turisme i comerç. La ciutat de Gandia, indústria en té, es vol treballar en aquest punt també, però és molt difícil portar una indústria potent i forta que doni molts llocs de treball, però s'està treballant també, això també me costa que s'està treballant, però de moment el que tenim i el que tenim que apoyar és el turisme i el comerç, que és el que ens donarà llocs de treball, no a soles a Gandia i la gent de la Safor, que molta gent de la Safor treballa en Gandia, i això n'hi ha que tindre un altre, Gandia és la Safor. Bé, dit això, entrem en els cinc últims minuts i voldria entrar també en el seu apartat, senyor Mendieta, però antes, molt breument, un altre acte de transparència per part del govern. La senyora Milbaques, la senyora Morant van demanar una comissió informativa sobre el parc aquàtic i l'alcalde no sols li l'ha oferit, sinó que també ho ha fet paral·lelament amb els grups que no tenen representació. Pense que més democràcia que això és impossible. No, ja els he oferit una reunió, com tu bé dius, als grups que estan en el govern, estan dins de l'Ajuntament en aquest moment, per explicar-los tot escuetament, perquè ja han estat en alguna reunió a nivell de públic, però ho veuran perfectament, veuran les possibilitats. Crec que és un projecte interessantíssim, tindre 300 persones que puguen treballar ahir, més 2.000 que puguen subsidiàriament tindre també funcionar i col·laborar en aquest parc, crec que és importantíssim. Però és que, a més, l'alcalde també ha anat més lluny. La setmana que ve, l'altra, està preparant per tots els grups polítics que estiguen fora de l'Ajuntament també informar-los, sigui Esquerra Unida, sigui tots, informar-los d'aquest projecte, perquè això és un projecte de ciutat, no és un projecte d'Arturo Torró ni del Partit Popular, és un projecte de ciutat importantíssim en aquest moment que n'hi ha tanta falta de llocs de treball. I ahir també apuntava des d'aquestes mateixes càmeres el senyor Raül Rosselló de l'UGT, que tampoc estaria mal que comptara amb els sindicats. Pues no n'hi haurà ningú problema, perquè jo ho traslladaré perquè estiguen també en aquesta reunió, que vinguin els sindicats i diguen i opinen
perquè un projecte tan gran com este, que al final no ens va costar res, perquè és un projecte que paguen tot des de fora i Gandia, l'únic que fa és beneficiar-se de que n'hi hagin puestos de treball i n'hi hagi més negocis dins de la ciutat, això indiscutiblement es pot presentar en tots els ulls del món. Bé, parlem del seu apartat, comerç, que no para, ja ho hem dit al principi, no para, i pràcticament en aquestes dates i en altres, si sigui a Sant Valentí, sigui a Sant Josep, etcètera, etcètera, sempre tenen activitats, però en Halloween com si fos algo que realment la gent esperava, que volia, perquè fa 4 anys, com a cosa anecdòtica, van iniciar una cosa que avui se n'hi de mare. Pues sí, lo de Halloween va ser un invent del departament, de repente van dir, che, fem una festa de Halloween, per què? Pues perquè Halloween, els xiquets el viuen, tu tens xiquets, ell té xiquets, i veus que el xiquet només vol que disfressar-se. Llavors van dir, anem a provar. Van fer una prova, va ser un èxit. El primer any, jo me recordo que el primer any l'alcalde no va poder arrimar-se. Va arrimar el segon any i es va quedar assombrat de veure la quantitat de centenars, jo diria de mil de persones que venien allí dins Casa Marquesa, que no cabien. Llavors això ha anat augmentant, ha anat incrementant-se, i una bona prova que era una bona idea és que vas començar en Casa Marquesa aquest tema, però avui tota la ciutat feia el Halloween. Ja el fa el nou Mercat del Prado, també l'hem lançat nosaltres, també tindrà un Halloween, que també està funcionant en aquests dies, aplegarà fins demà divendres, i el tindrem. En Corea, una companyera també ha posat un Halloween d'una altra manera, però també l'ha posat en marxa, i jo crec que és bo, perquè qualsevol moviment, a pesar del que m'estava dient Miguel, que té raó, és una cosa que ens ve de fora, però nosaltres, en mentalitat empresarial, hem d'agarrar tot el que ens pugui fer manejar la ciutat. Si això ens crea un lloc de treball, ja és bo, i de fet va crear-ne més d'un, perquè aquest fin de setmana em consta que s'està contratant a més gent en molts llocs, restaurants, bars, llavors d'alguna manera estem aconseguint dinamitzar la ciutat, que és l'objectiu d'aquest departament. I hi ha que deixar clar que també és una de les primeres accions que està realitzant-se per part del que ara ja es denomina BID, o jo particularment m'agrada més CHE. Sí, bueno, ahí tenim la polèmica, encara està si serà CHE o serà BID Gandia. Pareix que al final ens podrem inclinar per el BID Gandia, perquè l'anglicisme este vinga tot encaixat en un moviment a nivell mundial, diria jo, i llavors segurament es quedarà com a BID Gandia. El CHE quedava molt bé perquè era molt valencià, però bueno, ja veurem. Però sí, conforme vaig anunciar en roda de premsa, això és el primer botó d'esta temporada d'otoño-invierno, perquè jo crec que el canvi d'imatge que va tindre el centre de la ciutat d'ací a diciembre va ser important. Tenim, jo ho dic així, fa 3-4 dies a l'Associació de Comerciants del Centre Històric ens ha demanat un adelanto en la col·locació de la llum de Nadal i poder posar-la en marxa antes. No és ningú problema massa fort, perquè tot es treballa en leds ara i sabeu que no n'hi ha massa cost, però des del departament ens han preocupat que això estigui, perquè és una part de la nostra obligació, però com saps també han treballat que tindrem tota la campanya, fins al 30 de desembre, anem a tindre tots els barris dinamitzats també. Tots els barris n'hi hauran activitats perquè els comerciants visguin també el seu barri i pugui la gent comprar en el seu barri, perquè no es tracta que vinguin a comprar tots al centre, ni molt menys, que no pensi ningú és així. El que hem d'aconseguir és que funcioni tota la ciutat. I en aquest objectiu s'està treballant en Roig de Corella, en Cris Rei, en el Grau Inclusiu, en Corea, tots aquests van estar treballant en activitats tots els fins de setmana. 30 segons per a tancar el seu torn, senyor Pérez. Igual dona que sigui el BID, el CHE, que l'oiga amb vostès. La qüestió és que el comerç funcione i està aconseguint-se. Sí, anem a veure, el centre comercial obert, experimental de l'època, ha donat els seus fruits. Anem a veure, el centre històric és la milla d'oro i no podem permetre que tot això es quedi, tot aquest esforç que s'ha fet al llarg dels anys, ara s'ha de continuar. El que està ben fet està ben fet i el que està mal està mal. I en aquest cas, apostar per els carrers peatonals, per el centre comercial, per el centre històric, ha sigut un encert a continuar, i el que fa això és reivindicar la situació del comerç, apostar per una línia de futur, implementar-se també en el que és el projecte eix europeu, i en aquest cas benvinguda sigui a totes les actuacions que vinguin de la Conselleria de Comerç perquè li donen eixa vida, i qui millor que una persona en aquest cas que conega la vida real del dia a dia, l'alçar la persiana, el que costa alçar una persiana en el centre històric, que això molts no ho saben. Perquè els tres que estem ací per edat ho coneguem, i la gent que ens segueix també, la gent jove tal vegada menys, és un autèntic plaer, senyor Mendieta, passejar ja no pel centre històric, sinó per Gandia, per el comerç proper, per entrar a una botiga que diguin Juanjo, Mendieta, Miquel, això és un autèntic plaer. I que te puguen atendre i el coneguen.
jo crec que és importantíssim que n'hi hagi un professional el qual t'està orientant i te diu, pues ja, aquesta televisió és millor que aquella, i aquests calcetins, agarra-te esto, no te l'agarres els altres, o aquest rellotge t'interessa més. Això està passant en tota la ciutat. I això és el que té que avaluar també la gent de la ciutat i de la comarca, perquè al final són els puestos de treball fixes, els puestos que realment estan les famílies treballant ahí, n'hi ha com empleats que estan en una generació treballant i que realment interessa que estiguin tots continuant aquest funcionament. Aquesta ciutat, jo puc dir en orgull, que és de les que menys ha caigut i que ha mantingut, i ara estem recuperant, que està veient-se nous puestos que s'obrin de faena i de puestos que realment en aquest moment interessa aquesta ciutat, s'apoya molt a nivell comercial i jo crec que estem fent-ho des de l'Ajuntament. Pues no mos queda més temps. El que passa que sí que faré jo una recomanació particular i suposo que recolzada pel senyor Mendieta, pel senyor Pérez, i és a la gent més jove que intente fer el que han dit, que passeja pel seu barri, que entre a algun comerç, que pregunte, que conega, i veuran com canvien d'opinió. Senyor Mendieta, moltes gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. Senyor Pérez, un plaer com sempre. Igualment, bona nit. I a vostès també, moltíssimes gràcies per l'atenció prestada. Molt bona nit.